El reciclatge, els productes ecològics o noves maneres de consumir i de conviure marquen l'esperit d'una ruta online que han elaborat 8 entitats relacionades amb el medi ambient. Aquesta botiga d'alimentació biològica és un dels establiments que en formen part. A nosaltres ens sembla que és una molt bona iniciativa perquè dona a conèixer aquest tipus de producte a més gent. Aquesta web és una web que és visionada per molta més gent que la nostra o que d'altres petites botigues o negocis d'aquest estil. A l'esquerra de l'Eixample i a Sant Antoni s'hi concentren diferents tipus de negocis basats en una economia de sostenibilitat, com aquesta botiga de mobles reciclats. La idea és que el nombre d'establiments referenciats creixi i es creïn rutes noves amb la col·laboració dels usuaris del web. Nosaltres vam intentar recuperar tota aquesta informació i mapar-la en un mapa online per poder donar més informació a la gent i que la gent de la ciutadania en general tingués aquesta informació que pogués accedir fàcilment. El web ja està en marxa i s'hi pot col·laborar pujant-hi imatges i relats.